Moltes gràcies, Flora. Vinga, va, nosaltres ara canviem de tema. El FatFest omple cada any el Museu del Disseny Hub Barcelona de les millors propostes en arquitectura, en disseny, en interiorisme i també en art. Si bé el gruix de les activitats ja s'han realitzat, hi ha dues exposicions, encara que es mantenen fins a la tardor. Nosaltres us les recomanem ara mateix. El FAT és una associació de professionals que promou el disseny a Barcelona i en l'estat espanyol. El FatFest cada any el que fem és l'entrega d'uns premis molt importants, com els premis d'arquitectura, que ja tenen quasi 60 anys. Tots aquests finalistes d'aquests premis, bé siguin en arquitectura, de disseny gràfic, d'art i artesania, estan representats en una exposició que és, li diem, el millor disseny de l'any. Bé, això és una intervenció en un centre d'una petita ciutat de Suïssa i és un museu d'art. Els arquitectes Barots i Veiga han fet una intervenció que d'entrada, vista en si mateixa, sembla i és, efectivament, molt contundent, però la seva integració en el centre històric és, per mi, modèlica. L'actual Sala Beckett, que a més de sala de teatre és un obrador internacional de dramatúrgia i que recupera d'alguna manera també part de l'ús històric que era una cooperativa de finals del segle passat. La Material Fans és una exposició experimental on una sèrie de dissenyadors han estat treballant com es pot recuperar i d'alguna manera convertir un material orgànic en algo sostenible, donant-li una altra vida, un altre segle de vida. Aquestes exposicions estaran en l'interior del Design Hub i estaran fins a la tardor per poder-les visitar. Bé, estem a un autobús turístic, que m'ha cacerit d'onejat per muntar l'Expo Mòbil, que ens hem desplaçant per la ciutat per fer les diferents xerrades Montjuïc, Barceloneta, Plaça Real, etc. El que estiguin fent és donar veu a tothom, perquè el turisme no és només una qüestió dels que el gestionen i fan negoci, el turisme també és una qüestió dels veïns. A dalt tenim les cartografies. El que hem fet és posar les cartografies que, en certa forma, faciliten la comprensió d'informació que moltes vegades és abstracta, de xifres, que va molt bé per veure quines són les zones que estan realment en perill. Ciutat Vella, el pròxim barri a perdre té pinta que serà Sant Antoni, Poble Sec, Gràcia també, els de Gràcia no els hi preocupa gaire i últimament ja estan preocupats, no? A l'Àrtic ens agraden totes les expressions artístiques.